Benvinguts a Nova Info. Comencem. Avui parlarem d'una botiga que fa 6 anys que dona servir als ciutadans de Sant Feliu de Llobregat i a persones d'altres ciutats i pobles d'arreu de la comarca. La botiga PC System està situada al barri La Salut, on venen diversos productes informàtics i un gran ventall d'objectes relacionats amb les noves tecnologies. Paral·lelament a l'obertura de la botiga, es va posar en marxa un lloc web oficial per a fer tràmits. Actualment, a la pàgina web tenim tot el catàleg de productes, així com un apartat des d'on es realitzen totes les compres per internet de manera segura. Aquest nou mètode de compra està servint de gran ajuda a moltes persones que no disposen del temps suficient per a poder anar en persona, tal com es comenta la Lídia Cuenca. A ver, cada vez, además de ser más vagos, que cada vez les cuesta más andar, no es lo mismo el tiempo que dedicas a mirar a un solo escaparate que por internet puedes mirar 5 escaparates en el mismo tiempo y encima sin ningún esfuerzo físico, simplemente con un dedo dándole un clic. Es mucho más fácil comprar, la gente cada vez tiene menos miedo a las pasarelas de pago, a comprar por Visa, PayPal, que es una forma de pago muy seguro, contra reembolso. Cada vez la gente está más abierta a esto. Entonces, por comodidad y rapidez, creo yo que es el tema, porque la gente decide, y aparte la competencia económica, si el mismo producto te lo puedes comprar en una tienda española que en una tienda inglesa que en una tienda americana, los portes hoy en día de China aquí es casi pagar lo mismo que de Madrid aquí, pues entonces la competencia, claro, va bajando. En els darrers anys, ja sigui per l'implantació de les noves tecnologies a totes les cases, com per la repercussió de la crisi del comerç, les vendes han canviat notablement. Bé, pues, a ver, la evolució de les compres de los últimos años, sobretot este último año, ha bajado... dependiendo del sector, un 50%. En informática ha bajado mucho la venta, pero ha subido lo que es la reparación, el servicio técnico. Antes los equipos viejos, antes de repararlos, se tiraban a la basura y se compraban otros, y ahora no, ahora se reparan incluso Pentium 4 antes de gastarse el dinero en uno nuevo. Se nota la crisis en las familias. Así que ya sabeu, si tenemos algún tipo de reparación o compra pendent, la Lídia Cuenca i el Jordi García us esperen al PC System de la plaça de la Salut. El passat dimecres 8 de juny, al Cinebaix, es va estrenar el documental Les Arrels de les Roses, una producció de l'Associació d'Amics de les Roses de Sant Feliu de Llobregat. La cinta, dirigida per Albert Bonet i Israel Ruiz, va estrenar-se amb un èxit rotund, omplint la sala de dalt a baix. El documental biogràfic sobre el roserista Pere Dot narra la seva vida a Sant Feliu, basada en els testimonis d'altres destacats de la cultura del poble. Un dels aspectes més destacables del procés és la gran implicació de la ciutadania, tal com explica a continuació l'Albert Bonet, codirector del documental Les Arrels de les Roses. Bé, el documental no és una iniciativa nostra, sinó que és una iniciativa dels Amics de les Roses de Sant Feliu, que ens van demanar dintre d'aquest 125è aniversari del Pere Dot, doncs de fer un vídeo que una mica aglutinés, d'una banda, tots els actes que han fet l'associació durant aquest any i també una mica expliqués la figura del Pere Dot i la significació que ha passat a tenir la Rosa per Sant Feliu, és a dir, més una reflexió, no?, sobre la ciutat. Per tant, va ser una proposta dels Amics de les Roses, no?, que bueno, ja ens coneixem, ja som socis dels Amics de les Roses, i hem treballat junts i per tant, doncs, ens van fer aquesta proposta que ens va encantar perquè, a banda de ser tot un repte, això de fer una pel·lícula documental, perquè de fet això, bueno, clar, és la nostra primera pel·lícula en majúscules documental, és el primer llargmetratge documental, perquè dura una hora i mitja, que déu-n'hi-do. Doncs, a banda de ser això un repte, doncs també va ser un plaer, perquè, clar, profunditzes en la història de la teva ciutat i en les arrels de la teva ciutat, per deixar-ho bé, allò amb el títol. Aprofundir les arrels d'una ciutat sempre és plaent, sobretot si és la teva. Jo soc santfeliuenc d'adopció, jo no he viscut aquí tota la vida, i quan vaig arribar, una de les primeres coses que veus, efectivament, és que hi ha una exposició de roses, que li diuen nacional, que clar, jo pensava, una exposició de roses a nivell nacional, què vol dir, no? Doncs que hi ha roseristes de tot l'estat. Com podeu veure, molts veïns han volgut col·laborar en aquesta pel·lícula documental, aportant el seu granet de sorra. Per aquest motiu, precisament, i tal com ens confirma Israel Ruiz Calzada, la repercussió en la ciutadania era un dels objectius principals del projecte. En el fons, quina repercussió tenen sobre la ciutat les diferents iniciatives
Avui estem parlant d'un vídeo, però podríem parlar també d'altres iniciatives que es fan per i per a la ciutat. I quina repercussió té entre els seus ciutadans? A veure, un dels objectius que ens van marcar en aquest vídeo era lluitar contra l'oblit. I en aquest sentit, jo crec que ja la mateixa existència del vídeo ja ho aconsegueix. No? Crec que hem fet un vídeo que reflecteix un any important a la vida santfeliuenca, com ha estat la celebració del 125è aniversari del Peredot. Però a més hem estat ambiciosos, també volien i tal que el vídeo, el documental, que cridés una mica a l'acció i a la reflexió a la ciutadania. Tots els santfeliuencs i les santfeliuenques, després de veure el vídeo, reflexioneixen una mica sobre la ciutat en la que viuen, quins són els seus símbols, quina és la seva història, com es vertebra, per què una determinada simbologia i no una altra. La veritat, ens agradaria moltíssim que qualsevol ciutadà de Sant Feliu, que després de veure el vídeo, que dediqui uns minuts per reflexionar en la ciutat en la que viu i sobretot quina ciutat vol. I en això jo crec que ho haurien aconseguit. Si aconseguint això, aquesta repercussió en la ciutadania, nosaltres ja estem satisfets. Bueno, pues la veritat una mica, no m'agradaria dir-lo així, però certament i tal com mires una mica la nòmina, doncs jo crec que hem fet al voltant d'unes 40 entrevistes i jo crec que d'una manera o una altra està reflectit doncs molta gent que des de diversos àmbits i des de diverses disciplines doncs tenen un discurs de ciutat. I totes les persones que surten, jo crec que és això, cadascú des de la seva vessant, però té un pensament, té una reflexió sobre aquesta ciutat i, per tant, també molt lligat, té una opinió al voltant de les Roses. Si us vau perdre l'estrena de Les arrels de les Roses, properament tindreu l'oportunitat de veure-ho a través de la xarxa.